En la presentació d'aquesta setmana de matemàtiques us vull parlar de l'hora. L'hora ja la vau treballar a tercer de primària, la vau treballar l'any passat, i és una cosa que a més us sortirà també en el llibre a les pàgines 127 i 128. Com que és una cosa que ja havíeu treballat i per poder entendre els exercicis que vindran després, us he preparat aquest vídeo de repàs. Segurament molts de vosaltres ja ho coneixereu això, però no està de més fer un petit repàs. A més, tenint en compte que en català les hores es diuen una mica diferent de com és en castellà o en anglès, d'acord? Primer de tot us ensenyo dos exemples de rellotges, perquè els reconegueu. Per una banda el rellotge analògic i per l'altra el rellotge digital. La diferència entre cadascun d'aquests rellotges és que el rellotge analògic té busques. Les busques són aquestes agulles llargues que assenyalen l'hora, que assenyalen els minuts o que assenyalen els segons. La dels segons és aquesta primeta de color vermell, d'acord? De moment ens fixarem en les busques dels minuts i en la de les hores, no en la dels segons. I després tenim el rellotge digital. El rellotge digital, com aquest que tenim aquí, que pot ser un despertador, per exemple, o en una ràdio, i ens surten d'una manera una mica diferent. El que anem a treballar a través d'aquest vídeo són com llegirem l'hora en els rellotges analògics. Fixeu-vos-hi. Les hores. Diu, per mesurar les hores, per saber l'hora que és, en matemàtiques fem servir un sistema, un nom una mica estrany, un sistema sexagesimal. I què vol dir això? Fixeu-vos-hi, quan nosaltres contem números o fem paquets, quan fem desenes, centenes, etc., sempre estem fent paquets de 10. D'aquí ve el nom de sistema decimal, perquè és de 10 en 10. Però, en canvi, les hores segueixen un sistema sexagesimal. I sexagesimal vol ve de la paraula 60. Per què? Perquè fem paquets de 60. Fixeu-vos-hi, una hora és un paquet de 60 minuts. I un minut és un paquet de 60 segons. D'acord? Per això diem que és un sistema sexagesimal, perquè ve de 60, paquets de 60. I per calcular les hores, o per dir les hores en català, hem de dividir el rellotge en quarts. Com que vosaltres heu treballat a classe les fraccions, això us serà més fàcil d'entendre. Si us hi fixeu, en un rellotge com aquest, un rellotge analògic com aquest, quan ha passat un quart d'hora, sí, ha passat tota aquesta estona que teniu marcada en vermell, un quart d'hora. El primer quart d'hora, que va fins al número 3. Sí? Aquí, en aquest cas, ha passat 2 quarts d'hora. 2 trossets iguals han passat 2 quarts d'hora, que és el mateix, mitja hora. Aquí han passat 3 quarts d'hora i, finalment, 4 quarts d'hora. Quan han passat 4 quarts d'hora, en realitat el que ha passat què és? Que ha passat una hora sencera. Sí? 4 quarts d'hora ha passat una hora sencera. Mireu, anem a mirar com es llegirà això. Un quart d'hora. Diu, ha passat un quart d'hora, que és el mateix que dir que han passat 15 minuts. De fet, si us hi fixeu en molts rellotges que teniu, entre cadascun d'aquests números, entre el 3 i el 4, entre el 4 i el 5, hi ha unes línies més petites, sí, que són els minuts, d'acord? Llavors, entre cadascun d'aquests números, entre el 4 i el 5, entre el 5 i el 6, hi van 5 minuts. 5 minuts, després 5 minuts, després 5 minuts. Per tant, si l'agulla del rellotge abans estava a les 12, l'agulla dels minuts, i ara està en el número 3, han passat 15 minuts. Ha passat un quart d'hora. Quan han passat 2 quarts d'hora, diu que han passat 30 minuts. Exacte, ha passat mitja hora. Si una hora són 60 minuts, la meitat, 30 minuts. Sí? 2 quarts d'hora són 30 minuts. Han passat 3 quarts d'hora. Quants minuts hauran passat? Han passat 3 quarts d'hora, han passat 45 minuts. Sí? Han passat un quart d'hora, que són 15 minuts, 2 quarts d'hora, 30 minuts, 3 quarts d'hora, 45 minuts. I finalment, 4 quarts d'hora, diu, han passat 4 quarts d'hora, han passat 60 minuts, o el que és el mateix, una hora. Sí? En català i en la resta d'idiomes queda una mica estrany dir que han passat 4 quarts d'hora, sinó simplement diem que ha passat una hora sencera. I ara anem a mirar com es diran les hores en català. Diu, en català, per dir l'hora, primer ens hem de fixar en l'agulla dels minuts. L'agulla dels minuts és l'agulla més llarga, sí? I després en l'agulla de les hores. I ho hem de fer sempre
en aquest pas. Sí? Primer pas, l'agulla dels minuts, segon pas, l'agulla de les hores. Anem a mirar-ho amb algun exemple. Fixeu-vos en aquest exemple. Us he marcat en vermell l'agulla dels minuts i en negre tenim l'agulla de les hores. Però primer ens fixarem en la dels minuts. Sí? Fixem-nos-hi. I ens diu, primer mirem els quarts. Si aquesta agulla dels minuts al principi de tot estava a les 12, quants quarts han passat? Sí? Si recordeu la imatge d'abans, sí? Quant de tros vermell hauríem de pintar? Quant tros ha passat? Quants quarts han passat? Ha passat un quart. Sí? Ha passat 15 minuts, ha passat un quart d'hora. I segon pas. Diu, ara mirem les hores. Després mirem l'hora. I fixeu-vos en una cosa important en català. En català sempre ens fixarem en l'hora que ve després. No en l'hora que és ara, sinó en l'hora que vindrà després. Fixeu-vos-hi que l'agulla de les hores està entre els 6 i els 7. És a dir, no són les 6, però tampoc encara no són les 7. Per tant, està entre les 6 i les 7. Llavors, sempre hem de dir l'hora que ha de venir després. Si són les 6 i una mica més, quina és l'hora que ha de venir després? Les 7. Per tant, en realitat, en aquesta hora, en català, li diem un quart de 7. Ha passat un quart i diem de l'hora de després. És un quart de 7. Sí? Anem a veure altres exemples. Si l'agulla dels minuts no està a damunt de cap quart, és a dir, no està ni just damunt del primer quart, ni just damunt del segon quart, ni just damunt del tercer quart, ens fixarem sempre en el quart en el que està més a prop. Ja ho veureu. Fixeu-vos en aquest exemple d'aquest rellotge. Primer, recordeu, sempre mirarem l'agulla a busca dels minuts i després la de les hores. Fixeu-vos en l'agulla dels minuts. Diu, mirem els quarts. Quin quart està més a prop? Quants minuts passen o falten? D'acord. Aquesta agulla dels minuts està més a prop de quin quart? Més a prop de 2 quarts o més a prop de 3 quarts? Recordeu, Un quart seria en el número 3, 2 quarts en el número 6, 3 quarts en el número 9. Per tant, en aquest cas, l'agulla dels minuts està més a prop de 3 quarts. Sí? Li falten 5 minuts per arribar a 3 quarts. 3 quarts menys 5 minuts. Sí? Quan passin 5 minuts, aquesta agulla de color vermell estarà damunt del número 9. Però ara no, ara falten 5 minuts. 3 quarts menys 5 minuts. Li falten 5 minuts per arribar-hi. I diu ara ens hem de fixar en l'hora. I si us en recordeu, us he dit, sempre mirem l'hora que ha de venir després. Mireu, l'agulla de les hores està entre el 5 i el 6. És a dir, no són les 5, però encara no són les 6. Ha passat una mica més de les 5. Per tant, direm que està a prop de les 6. De 6. Llavors, com diríem aquesta hora en català? Són 3 quarts menys 5 de 6. Són 3 quarts menys 5 minuts, falten 5 minuts per 3 quarts, de les 6, del matí o de la tarda. D'acord? Ara anem a veure alguns altres exemples. Us he posat aquí alguns rellotges. Us deixaré una estona amb algunes pistes perquè us hi fixeu i al cap d'uns segons hi posaré la resposta al costat. Fixeu-vos en aquest exemple. Recordeu, primer mirem la busca, sí? Llarga, la dels minuts, i després la curta, la que indica les hores. I mirem primer si està en el primer quart, en el segon quart, en el tercer, i després mirem les hores. D'acord? En aquest cas, la resposta seria, són 2 quarts de 10. Mireu, la busca dels minuts està just damunt del 6, han passat 2 quarts d'hora, són 2 quarts de 10, perquè l'hora, sí? La busca de les hores està entre les 9 i les 10. Per tant, no són les 9, però encara no són les 10. Sempre recordeu que diem l'hora de després, són 2 quarts de 10. Següent exemple. Si fixeu, en quin quart d'hora està, la busca dels minuts, i després mirarem l'agulla, la busca de les hores. Sí?
En aquest cas, la resposta és són 3:15. L'agulla dels minuts està damunt del 9. Han passat 3/4 d'hora. 1/4, 2/4, 3/4 de 3. Per què? Perquè l'agulla de les hores està entre el 2 i el 3. I sempre ens fixarem en l'hora que ha de venir després. Són 3/4 de 3. Més exemples. Fixeu-vos en aquest. En aquest cas, l'agulla dels minuts no està damunt de cap quart d'hora. Llavors, anem a mirar a prop de quin quart està. Està a prop del primer quart? Està a prop del segon quart? Està a prop del tercer quart? Sí? En aquest cas, la resposta són 2/4 menys 5 minuts de 7. És a dir, falten 5 minuts perquè siguin 2/4 exactes. Sí? Són 2/4 menys 5 minuts de 7, que és l'hora que ha de venir després. I en el següent exemple que tenim aquí, ens hi fixem, l'agulla dels minuts, en quin quart està? Està més a prop del primer quart? Està més a prop del segon quart? Del tercer? Recordeu que entre cada número van 5 minuts, En aquest cas, la resposta seria és 1/4 i 5 minuts de 9. Fixeu-vos-hi, l'agulla dels minuts està més a prop del primer quart. Sí? Només han passat 5 minuts. En canvi, no podríem dir són 2/4, perquè del 4 al 6 encara hi falten 10 minuts. Per tant, és 1/4 més 5 minuts de 9, perquè l'agulla de les hores està entre el 8 i el 9. I encara, uns últims exemples que ens diuen aquí. Fixeu-vos-hi. Aquesta ja veureu què passa. Normalment estem acostumats a dir en català el primer quart, el segon quart, el tercer quart, però què passa quan ja estem arribant al quart quart? Sí? És a dir, que quan estem a punt d'arribar ja a l'hora sencera. Molt fàcil, simplement diem falten 5 minuts per les 4. Sí? És a dir, quan falten 5 minuts per una hora o passen 5 minuts d'una hora, més fàcil, falten 5 minuts per les 4 i ja està. I en aquest cas sí que ens hem de fixar en els quarts, Primer quart, segon quart, tercer quart. En aquest cas, són 3/4 i 5 minuts de 12. Sí? Han passat 3/4 fins al número 9. Si l'agulla dels minuts estigués en el número 9, serien 3/4. Però passen 5 minuts. Per tant, 3/4 i 5 minuts de 12, perquè l'agulla de les hores està entre les 11 i les 12, i sempre mirem l'hora de després.